Aquest diumenge 28 de juliol, el Banc de Sang i de Teixits, una empresa pública del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, ha estat present al complex esportiu municipal Estruc. Com fan almenys una vegada al mes, han preparat un espai perquè els pretencs puguin col·laborar en la donació de sang i mèdula. En aquest cas, es tractava d'una donació únicament de sang. Se senta molt bé, de moment tenim forces reserves preparades, hi ha molta gent que ja ha demanat d'hora per donar sang i de moment comença bé. No arribem a mig litre, la donació són 470 mil·lilitres. És un volum que està calculat perquè el cos l'aguanti perfectament i que els donants es trobin perfectament una vegada feta la donació. La sang, que és el que fem avui, els homes 4 cops l'any i les dones 3. El Prat és una ciutat que acostuma a ser generosa amb aquest tipus d'iniciatives. La mitjana de participació en les donacions pel Banc de Sang i de Teixits és d'entre 30 i 50 donants per jornada. Avui els donants que donen sang, aquesta sang la portarem aquest migdia i arribarà al Banc de Sang. Farem unes analítiques per comprovar que totes les donacions siguin correctes, que no hi hagi cap malaltia que es pugui transmetre als nostres receptors, als nostres malalts, i aquestes analítiques es faran aquesta tarda, entre aquesta tarda i demà. Aquesta sang ja estarà disponible per transfondre a qualsevol malalt de Catalunya, ja demà al matí ja estarà preparada. Hem de recordar que durant la nostra vida una de cada tres persones rebrà sang o algun component de la sang durant la seva vida, una de cada tres persones. Llavors és important perquè la sang no es pot fabricar, no tenim cap mètode de fer sang a un laboratori. Un gest que costa molt poc, es compensa amb un bon esmorzar i pot ajudar a salvar la vida de moltes persones arreu del país. La propera jornada de donació al Prat, organitzada pel Banc de Sang i Teixits, serà el matí del proper 11 d'agost, també al Centre Esportiu Municipal Estruc.